i amb aquest document urbanístic el que volíem era equilibrar els usos residencials que tenim a la zona, els comercials i els terciaris, i per tant regular les activitats de concurrència pública tenint en compte quina és la seva repercussió a l'espai públic, quina és la repercussió que estava tenint també amb el veïnat i per tant les queixes sobre temes de soroll, sobre temes d'ús de la via pública, intentar garantir el descans veïnal, que és també doncs, una de les preocupacions que s'han plantejat des del veïnat i que hem volgut entomar amb aquest pla d'usos.